I Sa Pobla ha estat per primera vegada a Ses Illes escenari d'un concert-exhibició de ball de saló i ball en línia. En sa particularitat que ses peces musicals les tocava en directe una banda de música. Tot un espectacle. Mirau. Bueno, pues avui ens trobem aquí a Sa Pobla i farem una exhibició de ball de saló, exhibició també de lean dance, i en directe l'orquestra ens tocarà i nosaltres ballarem. Vinc a dir que serà una cosa molt poc vista, que no s'ha fet massa vegades, espectacular amb focos, il·luminació, tot molt bé, i vinc a dir, espero que vos agradi. Ens ha dit molta de feina, però crec que ens sortirà molt bé, que va fer molt bé. Tenim el luxe de tenir Javier i Nali. Sí, tenim aquí la parella subcampiona d'Espanya de 10 ball de llatins i estàndards, i que ens faran una exhibició, han de ballar 4 peces. Pues venim a mostrar un poquet el que és el ball de saló, el ball de competició, i res, a fer disfrutar un poquet de la gent i nosaltres mostrar el que sabem. Un poc. ¿Quina sensación tenim ara, Javier? Pues ahora mismo un poquito de nervios, pero muchas ganas de salir a bailar, de enseñar un poco lo que hacemos, cómo lo hacemos y de que la gente disfrute, sobre todo, viéndonos. ¿Com se troba ara mateix el ball de saló? ¿De quin punt està? Hombre, el ball de saló, com a tot, doncs, la crisi aquesta que diuen, pues, s'ha baixat un poquet el nivell de persones que n'hi havia, però bueno, de gent jove, sobretot de nins, 35, 40 anys, està molt, molt en auge el ball. Bueno, nosaltres som la banda de música de Sa Pobla, i bàsicament tota la música que sonarà, que ballaran, pues, serà la tocaran nosaltres en directe. I bueno, esperem que més o menys els ritmes siguin els que toquin perquè els balladors se puguin adaptar a nosaltres. Normalment quan toquem un concert sempre les peces poden anar un poc més de pressa, un poc més lentes, però aquí hem d'adaptar-nos a ells i el ritme ha de ser exacte perquè puguem fer aquest ball correctament. Això és la primera vegada que farem a Mallorca aquesta combinació entre una banda de música, en tots aquests músics que tenim aquí, i combinat amb ball en línia, perquè de vegades sí que hem fet ballar ball en línia amb una orquestra de barri, no?, que ens toca aquestes cançons que nosaltres ballam. Però aquest pic és una banda de música, la banda de música de Sa Pobla, que ens toca unes peces molt bones i actuals, i hem combinat el que és el ball en línia amb aquesta música, i ha sortit algo que supos que serà bastant guapo. Ballarà un equip de competició de ball en línia, que és Bababum Bababum, que és un dels equips que hi ha aquí a Mallorca, que actualment són els que tenen millors resultats, on hi ha campions d'Espanya, campions de Balears en l'equip, i són els que vendran aquí. Ven una representació de l'equip, només són 16 ballarins, però compliran aquesta plaça aquests 16 ballarins. I sí, són professionals. Entre ells, hi ha Anabel, que és la professora titulada de la federació que dona classe aquí a Sa Pobla.